El Palma Futsal va guanyar ahir el torneig a benefici de l'associació AEA Solidària, que es va disputar a Es Mercadal. L'equip de Juanito va imposar el seu major talent davant el conjunt local i la selecció balear en un triangular que, per cert, va generar bastanta expectació. Gran ambient a Es Mercadal amb motiu de la visita del Palma Futsal, que va formar part del cartell del primer torneig AEA Solidària. Un triangular en què també varen participar l'Atleti Mercadal i la selecció balear, que obriren la competició amb un partit que va guanyar el combinat autonòmic per 0-7. Llavors va entrar en escena l'equip de Juanito, que tot i jugar un partit amistós, va imposar un fort ritme. El Palma va superar el Mercadal per 0-16 amb Joselito Lleder a un gran nivell. Hay algo que nosotros tenemos como juego es la intensidad, ¿no? Y yo creo que el equipo, para ser, como tú bien dices, ¿no?, un partido amistoso, pues el equipo ha sabido sobreponerse mentalmente a ese sentido y ha expuesto un buen fútbol sala. El darrer encontre de la jornada havia de definir el guanyador. La selecció balear va oposar resistència fins que Eloi Rojas i Tomàs varen obrir la victòria del Palma Futsal, que es va tancar amb un contundent 0-6. Al marge del resultat, ahir també era important sembrar les llavors del futbol sala a Menorca. Lanzo un mensaje de apoyo y a la vez de agradecimiento a Mercadal, porque creo que está haciendo una labor tanto deportiva como social bastante importante, y creo que todo esto es bueno, ¿no?, para que el futbol sala crezca. Després d'una setmana de feina i de partits de preparació, el Palma Futsal se centra ja en el proper partit de Lliga davant el Cartagena.